Hem d'anar a passar el pleno del mes de febrer i anem a començar en el primer punt de l'ordre del dia. Aprovació, si procedís, de l'acte anterior, la número 1 va regressar. Alguna... En la pàgina de l'Ajax, si te l'han dit castellàs, poden dir siguiente resultado, 5 votos. El 3 es bueno, el 4. Y después... Pero bueno, esto es el resultado de cambio, ¿eh? Entrecomillado es el voto de cambio. En función de la representación. La votación de ese punto está en la página 18 final. No sé si ahí me lo había dicho. 4 del grupo de la sede. Ahí está. Entonces, si que diría que está acabado el pleno siendo las 20 horas. Al ver, ya se borra. Va a ser rápido. Eso es eficiencia. A ver, ¿qué dices? Sí, también igual. Sí, lo mismo. Sí, lo mismo. ¿Vale? Ahora, en el segundo punto del día, ¿ves? Informes que creen ustedes al campeón. Por una banda. Decimos la resolución. Bueno, sí, vale. Se da cuenta de las resoluciones de alcaldía desde la número 48 del 17 de enero a la 122 del 17 de febrero de 2016. Bien, bueno, pues vale. Vaig a donar pas a les d'informes de l'alcaldia en l'educació. Dir-los que el passat divendres de 7 de febrer es va celebrar el dia de l'arbre, es va fer la replantació en el col·le de primària i van participar l'alumnat de primer fins a sext de primària, primer de l'ESO i els alumnes de formació professional forestal. En el desenvolupament econòmic s'ha fet l'inici del programa GPS, Servicio Social de Companyia de la Creu Roja, per a persones desempleades d'entre 18 i 65 anys. Este es va fer-lo, així enviat. Serà de 20 hores per competències bàsiques i ferramentes per a la búsqueda d'empleo. Orientació individual i una segona part que serà per realitzar les accions formatives curtes, oficis, segons vaig venint i vaig interessar-se la gent. Tres persones han començat en el programa Integrem, que és el Servici Social, també en Creu Roja. És per persones desempleades en l'informe del Pla de Servici Social, que van a començar el divendres, aniran a les instal·lacions de la Creu Roja a partir de les 9:30 per entrevistes orientatives individuals i després la vetllada. Sessions individuals de 20 hores i 100 hores de sessions grupals. Fetges del 27 de febrer al 31 de març. I s'anirà tres voltes per el matí i dos dies per la vesprada. Després es van firmar pràctiques per quatre persones, tres alumnes de primer i un alumne de segon. En total seran 120 hores. En la pràctica de formació de centre de treball, aprovechament forestal, en l'Institut de Via, conferència i COPEM. El dia 28 de febrer, país n'han anotat 7 persones. Tres subvencions tramitades, que és per la Fireta,
a gasto corrent i CAPA de 100.000 euros, agricultura, curs d'agricultura ecològica i plantació de plantes aromàtiques i medicinals a través del PAM, i el gasto d'estos seran de 1.500 euros. Promoció econòmica, ciclo d'iniciatives empresarials i gasto corrent, 3.998 euros. Després es farà una taula de treball en els fons líder el 1 de febrer, on hi haurà 13 participants. Assistència a la presentació del plan estratègic del fons líder en Agres el dia 24 de febrer. Després, en quant a les colònies de gats, cartells informatius e identificatius, són 22 unitats que s'han fet. L'assistència a la reunió informativa programar optimitza línies de treball, plans formatius i subvencions per a la joventut i per a la dona de la Diputació de la Casa. Després, subvencions per agricultors, publicitat en la pàgina web i res, ajuda a inversions i explotacions agràries mediant plans de millora i una sol·licitud única, a part. I després una oferta d'empleo i formant. Totes dues són cursos que van a fer-se i el que s'han demanat. En empleo, inicio del programa GPS, este ya se acabó de incorporar aquí, pero firma de práctica. Día 21 de febrer, son 15.000 personas que han contestado. Informes de alcaldía en activitats esportives. El proper domingo 6 de març va a organitzar-se una cursa de bicicleta lúdica per part de la regidoria d'esport en la col·laboració del Club Ciclista de Vià. El 5 de febrer es va organitzar també per la regidoria d'esport la marxa de senderisme Montes de Vià en la col·laboració del Centre Excursionista de Vià en una bona participació. Es desprèn que un 65 persones van anar. El passat 6 de febrer es va organitzar per part de la regidoria d'esport i el gimnàs Aida Esport i el club Judo de Castalla la quinta jornada judito, categoria inferior, en una participació de més de 300 deportistes de tota la comunitat valenciana, més Albacete i Múrcia. 300 i més de 2.000 persones. A veure, el material esportiu, subvenció de la Diputació. S'ha col·locat en les xarxes protectors a la pista de pàdel i més endavant es farà el mateix en la nova pista de pàdel. Millores en el polideportiu. En la nova pista de pàdel s'han incorporat unes escales a la nova pista per tal de poder accedir per l'altre costat, així com una tancada de seguretat nova rodejant el dispositiu de la pròpia pista. S'ha col·locat una coberta en la porta d'accés a la pista municipal. L'objectiu és evitar l'entrada d'aigua de la pluja des de la zona i taquilla de vestidors. A més, també la renovació de la pintura de la façana de la piscina. En quant a subvencions del club esportiu, s'ha publicat la subvenció de Diputació d'Alacant per als clubs esportius. Tota la documentació serà facilitada als clubs per part de la regidoria d'esport, perquè sol·liciten cada una d'elles el que queda convenient i les falla a part. En quant a servicis socials, el dia 14 de febrer va donar comens en col·laboració amb l'Associació de Famílies de Persones en Alzheimer de Villena el taller de memòria activa diumenge destinat a persones majors de 50 anys en què realitzaran activitat d'estimulació cognitiva i de reforç de la memòria. La setmana pròxima
se remitirà alla Federació Valenciana dels Municipis i Províncies del personal responsable per les comunicacions i actuacions que siguin necessaris en el marge del conveni antidesauci firmat per el Consell General del Poder Judicial de la Generalitat i el Fons Valencià de Municipis i Províncies. Els dies 3, 7, 7, 23 i 29 de març es van realitzar una sèrie d'activitats, xarres, ponències sobre la visibilitat de la dona en relació a distintos àmbits i experiències, i experiències personals, professionals, transmissors de valors educatius i de la salut. Es va procedir al cablejat de la segona i la tercera planta de la Casa de Cultura per llevar el senyal de wifi. També es realitzarà en el pàrquing del polideportiu el cablejat i col·locació d'antena perquè el wifi tinga un major ràdio de cobertura. Avui s'està gestionant en la conselleria el sistema d'expedient de servicis socials que actualment es realitza localment per a passar a una versió online. La migració és necessària ja que la versió que estem utilitzant està desfasada. En principi, a primer de març estarà completada. Ja estan configurats els portàtils i impressores de l'equip mòbil de la policia local, per lo que ja es podrà realitzar atestatge i part in situ, sense sentir que requerir als interessats a que passen per el retén o a que es desplacen al retén. S'ha donat ordres inoportunes perquè en el mes de març se comença el portal d'informació en el portal de transparència, ja que este actualment s'encontra buit de contingut. També s'introduciran canvis per donar-li major visibilitat i agilitat dins de l'accés a l'usor del ciutadà, perquè les veïns i les veïns de Vian puguen fer-nos aplegar les seues preguntes i les seues sugerències. En quant a la regidoria de cultura, patrimoni i tradicions, en primer lloc, des de la regidoria de cultura, volem donar l'enhorabona a la comparsa Maderos per l'acte del 75 aniversari de la fundació de la comparsa. Les activitats previstes per a març, amb motiu del dia de la dona, són el dia 3 de març, projecció de la pel·lícula Sufragistes, a les 8 de la vesprada, en l'auditori de la Casa de Cultura. El dia 7 de març, a les 7:30, xerrada a càrrec d'Anna Navarro sobre la dona en els mitjans de comunicació, a la sala de conferències de la Casa de Cultura. Els dies 16, 23 i 29 de març es celebrarà les taules d'experiències que han organitzat des de la regidoria de Servei Social i la regidoria d'Igualtat. Totes seran a la sala de conferències de la Casa de Cultura, a les 7:30 de la vespre. El dia del març es presentarà el llibre Rock, Amor i Peperoni, a la sala de conferències de la Casa de Cultura, a les 8 de la nit. El dia 24 es celebraran unes jornades formatives sobre el model cooperatiu d'una idea d'inserció i promoció laboral. El dia 25 de març a les 11, des de la Universitat d'Alacant, se celebrarà aviat el programa Experimenta en la SEU, una iniciativa de la Facultat de Ciències per aproximar la ciència a tot el poble. L'acte es durà a terme en la plaça del convent. Per la vesprada es celebrarà una presentació teatral al voltant de la figura de la dona i a les 8 en l'auditori de la Casa de Cultura. El dia 26 de març, a les 12, en la sala de la Vila,
se celebrará la Sagrada Vida. Se celebrará una charrada a càrrec de la directiva del MUBAG sobre la restauració de les pintures d'aquesta sala. Des d'ací, agrair la col·laboració de la Diputació d'Alacant i, com no, el Moviment de Pintura Vianense, que organitza l'acte en col·laboració de la Regidoria de Cultura. Tot seguit, a l'Auditori de la Casa de Cultura s'inaugurarà l'exposició de pintura. El dia 31 de març tornen de nou les classes de cant de Teresa Albert, a les 8:30 a la sala de conferències de la Casa de Cultura, i s'oferirà un contacontes per adults al carrer del rondallista Llorenç, a càrrec del rondallista Llorenç. El dia 2 d'abril començaran les trobades del Teatre Amateur, que s'organitza el grup de Teatre Vico en col·laboració amb la Regidoria de Cultura. Vale? Però ho veus tu? Sí. A veure, en el punt 3 de l'ordre del dia, anem a donar compte de l'informe trimestral de morositat i de pagament del quart trimestre del 2016. Ja sé, Clare. En la consulta de revisió de facturas de la comptabilidad resulta que el cuarto trimestre de 2016 no consta ninguna factura cuyo reconocimiento de la obligación se haya demorado más de 3 meses desde su entrada en el registro de intervención. Y el estado del 31 de diciembre de 2016 es el siguiente: obligaciones sin pago ordenado dentro del periodo legal de pago, 64, con una cuantía global de 70.549,94 €, obligaciones sin pago ordenado fuera del periodo legal de pago, 1.254,10 €, y pagos realizados en el trimestre fuera del periodo legal de pago, ninguna. Y cuanto al ratio de operaciones pagadas, es de menos 21,18 días, y periodo medio de pago de la entidad, menos 22,22 días. Gracias. Passem al quart punt de l'ordre del dia, aprovació de l'ordenança reguladora i aprofitament d'espais mitjana instal·lació de terrasses o mitjana instal·lació de terrasses. Comissió sanitària, per favor. Dictamen. La Comissió Informativa Permanente de Sesión Ordinaria, celebrada el 22 de febrero de 2017, adoptó reserva de los términos que resulten de la aprobación del acta correspondiente al siguiente dictamen. Asunto: ordenanza reguladora del aprovechamiento de espacios de uso público mediante la instalación de terrazas. La bonanza climatológica de nuestra población, unida a la belleza del entorno urbano y a la tranquilidad y seguridad de la que disfrutamos, propicia que sea importante el número de viajeros y visitantes que encuentran atractivo el consumo de bebidas y alimentos en las terrazas que los establecimientos de hostelería ponen a su disposición. Este hecho tan simple a primera vista encierra una complejidad a la que no puede ser ajena a la Administración Municipal, por cuanto que las empresas de hostelería que instalan las terrazas vienen a obtener un aprovechamiento privativo de determinados espacios de uso público que es preciso regular adecuadamente, además de la necesidad de proteger los derechos del resto de los ciudadanos, especialmente aquellos que pueden ser vulnerados por ruidos o molestias que el establecimiento indiscriminado de las terrazas podría producir. Además, esta regulación debe velar por la uniformidad y coherencia de las actuaciones en el dominio público, por la imagen que queremos transmitir al visitante y por la integración en la escena urbana, especialmente en el casco antiguo. Así pues, el mismo este Ayuntamiento de Villar, en uso de su potestad reglamentaria reconocida en el 4.1a de la Ley de Bases del Régimen Local, procede a la ordenación de esta situación de forma que se preserven los derechos de todos o en la imposibilidad de que ello sea así cuando el ejercicio de dos o más derechos deviene incompatible a la determinación de cuál de ellos es más relevante y, por tanto, digno de protección sobre los demás. El de 14 de febrero de 2017 se emite informe de la Secretaría en el que señala procedencia a la propuesta. En atención a lo expuesto, se propone aprobar inicialmente la siguiente ordenanza, cuyo texto literal se transcribe. Sobre exponer en el tablón de anuncios de la corporación la modificación del reglamento durante 30 días y insertar anuncio de exposición en el boletín oficial de la provincia. Durante este plazo, los interesados podrán presentar cuantas reclamaciones estimen convenientes,
Si el transcurso del plazo no se presenta la relación alguna, este acuerdo provisional será elevado automáticamente a definitivo, debiendo publicarse el texto íntegro de la modificación en el boletín oficial de la provincia. Se somete a votación la propuesta, resultando dictaminada favorablemente por mayoría absoluta de los miembros de la comisión. En atención a que el voto está ponderado en función de la representatividad de cada grupo en el pleno, se obtiene el siguiente resultado: 5 abstenciones de los concejales del Grupo Popular, 6 votos a favor, 3 de los concejales del Grupo Socialista, 2 de los concejales de Compromís y 1 de Esquerra Unida. Muchas gracias. Señora Cristina, por favor. Bueno, el motivo de llevar a cabo la ordenanza de aprovechamiento de espacios públicos mediante la instalación de terrazas es debido al importante incremento de usuarios, tanto en población como visitantes, por varios motivos. También por la ley antitabaco, mejora de tiempo, disfrute del entorno, etc. Todo esto también repercute en lo difícil que puede llegar a ser conjugar los derechos de las empresas de hostelería, los puestos de trabajo que implica, los usuarios de dichas terrazas y los derechos de los vecinos colindantes, con lo que se pretende llegar a regular por normas que intenten proteger derechos y deberes. Además, con esto intentamos cuidar y velar por la estética urbana, que transmita una imagen cuidada de nuestro pueblo, sobre todo en el casco antiguo, sin descuidar el trazado urbano más moderno. Para esta labor, hemos tenido en cuenta y escuchado todas las partes. Por un lado, la ciudadanía mediante sugerencias y escrito que han tenido bien hacernos llegar a este ayuntamiento. Y por otro lado, con las empresas en diversas reuniones donde se ha dado un tiempo para que enviasen sus sugerencias y opiniones. Una vez revisadas y estudiadas, se llevaron las conclusiones a una reunión con las empresas afectadas y se votaron todos los puntos y quedaron reflejados en el documento final. Los establecimientos de hostelería estarán delimitados por la Clasificación Nacional de Actividades Económicas y la ocupación de terrenos de titularidad privada y uso público con terrazas quedará sometida a la presente ordenanza. El abono de las tasas quedará regulado por la ordenanza fiscal actual y todas deberán contar con autorización de la Administración o particular que ostente la titularidad. Esta ordenanza ordena y tipifica todo el mobiliario, veladores, mesas, mesas de fumador, sombrillas, etc., en color y materiales. También el número de mesas que cada establecimiento pueda sacar y el lugar donde puedan hacerlo. Como saben, contará con un periodo de exposición pública donde se podrán hacer las alegaciones que cualquier ciudadano estime oportunas. Sí, venimos aclarando una serie de cosas. Presente, en el artículo 9, con parte de plazo de presentación, en el punto 1 supone que será un error. Las solicitudes habrán de presentarse completas y dentro del último trimestre del año anterior que se solicita, es decir, entre los días 1 de octubre y 30 de noviembre de cada año. Si es el último trimestre, será de septiembre a diciembre. Artículo 9. Sí, el artículo 9. Es que ahí induce error. O es todo el trimestre o es solo. Este es todo el trimestre. Este es el 1 de septiembre. Vale. Luego, por otro lado, pues, como bien ha comentado, se habla en la ordenanza de por un montón de cosas, sobre todo porque tenemos una serie de terrazas muy de diferentes clases, diferentes situaciones geográficas, con el emplazamiento de plazas, calles, etc. Entonces intenta un poco unificar criterios y tal. Nosotros lo que no vemos muy, muy correcto, o quizás se cambiaría, es que como se marca como límite terrazas, las terrazas 20 mesas. Con un máximo de 20. Con un máximo. Pero, a ver, hay situaciones, en sitios donde no se molestan ni a peatones, ni se pone en peligro circulación de vehículos, y da, digamos, la calle o la plaza, que nosotros ahí, para determinadas circunstancias, quizás a lo mejor ese límite máximo de 20 mesas se podría, digamos, elevar el número, porque claro, un poco. Estamos un poco coartando, digamos, que en determinados momentos, que todos sabemos, sobre todo en la época de verano, se pueda facilitar a la persona o digamos, al establecimiento que pueda darle, digamos, uso a esas terrazas por el clima que tenemos. Entonces, ahí sí que nosotros un poco veríamos que, no a lo mejor para todos los días, pero sí que en determinadas circunstancias, esas 20 mesas
no fuera el máximo, sino que se dejara estar, claro, siempre que no se moleste la persona, ni tráfico, y claro, la calle o la plaza, lo que fuera, diera de sí. Con respecto a ese punto, me acuerdo que la norma dice que se puede sacar el triple del aforo que tenga el establecimiento dentro de mesas. El aforo que tenga tiene que ser el triple hasta un máximo de 20 mesas. Ese punto, precisamente, fue uno de los puntos que más tiempo dedicamos en la reunión y se hizo por votación homologada de todos los presentes. Y salió esa opción como la mayoritaria votada. O sea que ha sido consensuada con todos los establecimientos. Solamente hubo un establecimiento que es lógico, pero que sí que se hizo y se dedicó bastante tiempo precisamente a ese punto. De todas formas, como saben, hay un periodo de alegaciones que tendrá cualquier persona por la... Pero sí que les quiero recalcar que ese fue un punto que se trató mucho y se consensuó y se hizo por votación a mano alzada. O sea que, de todas formas, es el triple del aforo que tenga el local es lo que podrán sacar fuera, hasta un máximo de 20. Esa es la opción que se votó. En el periodo de alegación, después, por ejemplo, está hablándose en el artículo 16, plazas y espacios abiertos a uso personal. Aquí se dice, se puede ubicar cada vez todas las plazas, salvo la plaza de Constitución. ¿Por? Artículo 16. La plaza de la Constitución actualmente está claro que no hay ningún... ¿Se podrá hacer? Salvo un establecimiento, no hay más, pero... ¿Y quién no dice que no puede haber más establecimientos? ¿Estamos limitando ya también posible en un futuro uso de la plaza? No. De todas formas... todo menos la plaza de la Constitución. Sí. O sea, se puede poner todo menos en la plaza. Sí, de todas formas, ese punto se puso por ser un BIC. El establecimiento que hay mucho tiempo, o sea, ese está puesto desde hace muchísimos años y ese no se va a aplicar. Pero sí que es cierto que sí que estaba protegida la plaza como un BIC dentro de lo que es la ley de protección del caso antiguo. De todas formas, sigo diciendo que todos los puntos tienen un periodo de alegaciones para decirlo. O sea, no es definitivo hasta que no terminemos el tratamiento de exposición. Se intentó coger la ley de protección del caso antiguo y aplicarla a los establecimientos que se hicieran en esta zona, igual que se pusieron las normas para los de la zona mayor. Luego, por ejemplo, también nosotros sugerimos, pero bueno, ya en vista de que todo se puede alegar por el error de la casa. El artículo 20, ya, pero bueno, nosotros estamos sufriendo ahora que se podía introducir, no en el periodo de alegaciones, el periodo de alegaciones es cuestión aparte. Estamos nosotros proponiendo modificaciones que podrían hacer ahora. Bueno, en el artículo 21, cuando se habla de otros elementos, dice: no se permitirá la instalación de mostradores, frescos auxiliares, la terraza, desde los que se tomen productos a servir en los veladores, debiendo en todo caso efectuar su suministro desde el interior local. Volvemos a lo mismo. Hay determinadas situaciones especiales que entendemos que por qué no se podía poner a lo mejor un mostrador en esas circunstancias excepcionales. Pues sí, sí. Radicalmente se dice que no, se prohíbe a lo mejor en determinadas cuestiones, en fiestas patronales, en fiesta determinada, en fileta. Sí. Que a ver, se está prohibiendo radicalmente, que si no se pone, salvo circunstancias excepcionales. Que se podría añadir. Claro. Artículo 21, otros elementos. Toma nota de sugerencias. No la norma general, pero sí que en determinadas situaciones sí que hay un volumen considerable de gente. Entonces, eso quizás facilitaría a los establecimientos. De todas formas, en la comisión informativa ya se dijo y no se dijo nada de eso. La puede decir en el pleno, que también está para eso. Sí, pero podría haberse modificado en ese momento. Yeah.
hay miles de mesas. Muchísimas. Es decir, no le veo sentido a decir, como es un pico, no le pueden poner mesas. Al contrario, se puede disfrutar de la vista y del entorno. Ahora no, pero nosotros tomamos nota y estudiamos. Por el resto, vamos, las únicas cuestiones así que veíamos un poco por el tema de lo de la mesa, de las mesas en situaciones excepcionales, por no, digamos, perjudicar a los establecimientos que pueden en determinados lugares. De todas formas, le vuelvo a repetir que el punto ese del número de mesas fue el punto mucho más debatido, muchísimo más trabajado. Me imagino. Y ha sido un punto que cuando se puso en votación se cogió la mayoría, y la mayoría se votaría. Pues solamente un voto en contra. Pero ya ahí no hay intereses creados, es decir, yo voto una cosa porque sí. A lo mejor no me interesa que el señor que está en el plátano ponga 40 mesas. Porque me puede decir, ahí hay un interés particular. De todas formas, no era una persona solo. Solo los tereros, porque ya se hacen su. Pero la sociedad. A todas las empresas pesadas. No, pero al final la sociedad se rige por normas y leyes. Y si tú no pones normas y leyes, pues cada uno haría lo que le diese la gana. Y entonces, pues por eso ahora mismo se está sacando esta normativa. A ver, ha dicho que ha sido consensuado por la mayoría de los establecimientos, pues bueno, y encima ahora se va a abrir un plazo de alegaciones, pues no hay más problemas. No hay más problemas. Bueno, vamos a votar. La ordenanza, voto a favor de la ordenanza, voto en contra, abstenciones. Vale, gracias. Vamos a pasar al quinto del día, aprobación del reglamento municipal de la Casa de Cultura. Señor Juan Luis. La comisión informativa de la sesión ordinaria celebrada el 22 de febrero de 2017 adoptó reserva de los términos que resulten de la aprobación del acta correspondiente sin dictamen. Asunto reglamento municipal de la Casa de Cultura de Vía. La Casa de Cultura nace con el objetivo prioritario de servir de cauce de participación ciudadana y punto de referencia sociocultural para los habitantes de Vía, tal y como exigen los artículos 69 de la Ley de Bases de Régimen Local, a través del cual el Ayuntamiento de Vía presta servicios a toda la ciudadanía del municipio para hacer más accesible la cultura, fomentar el asociacionismo y promover la participación ciudadana. En este marco resulta imprescindible establecer normas de funcionamiento para el uso de las instalaciones, por lo que se redacta el reglamento municipal de la Casa de Cultura. El 15 de febrero de 2017 se emite informe de la Secretaría en el que se señala la procedencia de la propuesta. En atención a los puntos se propone aprobar inicialmente la siguiente ordenanza, cuyo texto literal se transcribe. Exponer en el tablón de anuncios de la corporación la modificación del reglamento durante 30 días e insertar anuncio de exposición en el boletín oficial de la provincia. Durante este plazo, los interesados podrán presentar cuantas reclamaciones estimen convenientes. Si transcurrido el plazo no se presenta la alegación alguna, este acuerdo provisional será elevado automáticamente a definitivo, debiendo publicarse el texto entero de la modificación en el boletín oficial de la provincia. Se somete a votación la propuesta, resultando dictaminada favorablemente por mayoría absoluta de los miembros de la comisión. En atención a que el voto está ponderado en función de la representatividad del cargo con el pleno, se ha obtenido el siguiente resultado: 5 abstenciones de los concejales del Grupo Popular, 6 votos a favor, 3 de los concejales del Grupo Socialista, 2 de los concejales de Compromís y 1 de Esquerra Unida. Gracias. Podemos ir al plenario para el objetivo. Porque así al plenario que ya hacía falta este reglamento, que después de 25 años te propone la Casa de Cultura con 25 años a la Junta Cepa, que está inaugurado en el 1992, y fa falta una instalación pública, como se ha hecho, que es una casa que cumple las normas para poder usar las segundas instalaciones para reglamentar. Pero eso porque así porten al plenari per a poder-lo debatre, que s'ha portat a la informativa també, i si tenen alguna cosa per a poder-hi treballar, que s'ha portat a la prou bàsica, que s'ha portat a la prou genèric, passat a altres
Vale, como ella no está nada más, pero no... No, no, no solicito. Vale, ya, el artículo 1. El artículo 1, por tú, la solicitud cualquiera tal, con un mínimo de 15 días de antelación. Vale, no, con un mínimo de 15 días, excepto para reuniones. Sí. En el que se contempla el caso de 5 días. Es dos para abajo. Vale. Para reuniones, sin más. Que es, a mí era solo habitual entre semana, para no tener el tema de esconsejera hasta...
y necesitaban que fuera más tarde que les den. Si vuestra misma xina, no habrán cosas puntuales que les tendrán que decir que no. Entonces, van a desaprar un ver el fet de que generalmente las reuniones, vale, las reuniones, les, bueno, sí, las reuniones, los cursos, no sueles acabar más allá de les 10. Pero en algún caso determinado, por algún motivo, si un reglamento es tan, puede ser que hay cosas que de fuera, entonces preferís deixar un ver. Sí, sí. Segundo, modificar la base 23 de las bases de ejecución del presupuesto del Ayuntamiento para el año 2016, prorrogado para el 2017, y proceder a su publicación en el Boletín Oficial de la Provincia de Alicante. Se somete a votación la propuesta, resultando dictaminada favorablemente por mayor suelta de los miembros de la Comisión. En atención a que el voto está ponderado en función de la representatividad de cada grupo en el Pleno, se ha obtenido el siguiente resultado. 5 abstenciones de los concejales del Grupo Popular, 6 votos a favor, 3 de los concejales del Grupo Socialista, 2 de los concejales de Compromiso y 1 de Esquerra Unida. Muchas gracias. Ahora, bueno, como ustedes saben, hasta que puedo explicar, ha habido un cambio de corporación, han cambiado los concejales, han entrado Ángel del Gozo y Laura, y entonces, bueno, pues van a demandar que el poder cobrar como mínimo el 25% de la jornada. Al final, pues se ha quedado en lo que ha dicho la señora secretaria, que es una retribución mensual de 324 euros cada uno. Digan que es más o menos la suma de lo que cobraba el concejal de Izquierda Unida, en Yután del Dor. De todas maneras, si Ángel lo dirá algo, Laura, ¿no? Vale, pues. Entonces, sí, bueno, Morato nos anima a votar a favor perquè sempre ha dit que, bueno, qualsevol persona que treballa per l'Ajuntament hauria de tindre una retribució. Pareix correcte que al final pues, està treballant-se pel poble i necessita ser retribuït. El que sí que pensem és que, bueno, aquesta retribució hauria d'equiparar-se un poc el que és el treball, el sueldo que cada uno cobra al treball, perquè bueno, estan duent-se consejalies, en el cas presente del nou consejal que està llevant el que és serveis socials, que és una conselleria que mateix en l'entrevista ha dit que, bueno, que no és que està gaire alçada de la mà, però que és una conselleria que necessita molt de treball i qui serà millor necessitarà una retribució més, d'acord? Vull dir, s'han repartit consejalies importants altres consellers que s'han llevat d'un consellar i pensem que un poc hauria de millor quizás les sueldos haver estat grossos en aquest cas, sinó tots haver estat un poc més retribuïts conforme al treball que cada un fa. Perquè tornem a repetir, hi ha consellaries molt importants que s'han afegit a consellars i altres que s'han desfet d'algunes per repartir. Llavors pensem
y torna a repetir, todo el mundo debe de cobrar, porque está haciendo un trabajo para el pobre y tiene que estar retribuido, pero debería desde luego estar molt més equiparat, digamos, el jornal a lo que es el treball de cada uno a arreglar las conseqüències que té. Molt bé, pues bien, en eso podría decirle que, por ejemplo, Pastor es un consens de los propios afectados, ells són els que van posar les condicions de lo que ells volien. I després, jo soc del mateix parecer que vos dic, que tot el món que està treballant deu de recibir una remuneració per la seva feina, però mai per la seva feina presencial. Una persona avui, en les noves tecnologies, conforme estan ordenadors, telèfonos i tal, pot treballar lo mateix que qualsevol persona que està en una taula des de les 8 del matí fins a les 9. No obstant, aquestes persones adquireixen el compromís de després treballar quan a ells fan els bé per les praes i tindre reunions, com a mi em costa, en col·lectiu o en persones individuals. Vol dir que, a veure, retribuir a una persona depèn de les conseqüències que hi ha i tal, per a mi, jo no ho veig normal, perquè ja ho dic, hi ha persones que poden desenvolupar una activitat molt en una hora i altres persones des de 3 hores. Bé, doncs, serà una qüestió de la importància de les conseqüències. Però no tot és de res. Però ja, el volum de treball, l'eficiència de cada persona i la forma de modificar el seu temps, la seva disponibilitat és diferent. Però hi ha conseqüències que són molt importants, que tenen més pes i que potser estan més, diguem, menos retribuïdes que altres que suposa que tenen. Però és que no... I perdona, però si no... Depenent de la persona, eh? Sí, ja, ja, per això. Però és que no vull donar-li el pes a la conselleria. Així ells tenen les conselleries que ells van molt bé. Llavors ja és un pas voluntari d'aquest moment. I damunt estan cobrant un salari que ells van poder. Entonces, jo sé que donar-li més valor, s'hauria volgut dir més valor, m'hauria dit, escolta, en vez de cobrar 324 euros, voler cobrar 700. Bé, doncs també van fer una disponibilitat. Però no vull mai posar la conselleria d'assumpte social té que cobrar més que la conselleria, per exemple, de sanitat o de cultura o tal. No, no sóc partidari d'això. Anem? Vale. Vale, entonces, anem a votar el règim de dedicació parcial dels conselleris. Vaig a favor? Vale, per unanimitat, moltíssimes gràcies. A veure, en el punt 7 és dar compte de liquidació del pressupost. Senyora secretària, no tens res que dir. Bé, però tot és tot. A veure, com vostès saben, ho tenen en la informació de les carpetes, el resultat del pressupost el pressupost ha sigut de 484.263 euros en positiu, perquè la diferència entre l'ingressat i el gastat, llavors han tingut un superàvit de 484.000 euros. Es fa tenir que añadir que tenim un remanent que va en consonància a la quantitat, un remanent de 779.003 en 77. Este és un remanent que venim arrastrant, però no som nou humans, venim arrastrant d'arrastrant, però clar. Entonces, vol dir que no han posat, per exemple, altres coses com podria ser el de les plaques i tal, que podríem haver anat a un remanent de 3 milions d'euros. Hasta que no estic les dines en casa, o en casa, no soc partidari de posar-los en el compte.
Después, tenemos una estabilidad presupuestaria que es el equivalente a 299.643 en 50.000 euros. A ver, estos son, como ustedes saben ya, los gastos no financieros, que esto es pues, la inversión, gastos corrents y que mes que ver estos son datos que nos toman el señor Montoro, ¿vale? Eso es el motor de Montemano, según la empresa de la ley. Después, voy a decirles que en esto, pues, en todo lo que han llevado de crítica más suave, de crítica más fuerte durante todo el año, pues bueno, pues, ahora les puedo recordar que han cumplir la regla de gasto, conforme les ha dicho, en un superávit de 450.211 en 40. Y todo esto es per un cambio de, y, también de interpretación de lo que es la ley. Que va a hacer ahora, han podido, bueno, pues, hacer este equilibrio de números. Vol dir que estem pagant bé, l'Ajuntament està sanejat i damunt tenim un remanent que anem a passar a aquest any pues de 779.000 en 3 euros. ¿Algú vol dir alguna cosa? Senyora Madonna. Sí. Bueno, ara m'ha Temblen que, bueno, el remanente usted que esos 79.000, que es menos que accionar, porque usted que no ha contado el desplazo, bueno, el desplazo va a haber algún plan de pago fraccionado, entonces, claro, ya no es el total, sino que ya se ha fraccionado y esto está incluido también con siempre el presupuesto. Pero una otra parte, usted ha cumplir la regla del gasto, que siempre de una otra manera, menos mal que después de haber hecho los 4 reparos en el mes de septiembre, de las 4 modificaciones y haber tenido que afegir a presupuesto INEX, porque va a hacer una modificación de 100.000 euros, van contenirse y van rectificar, en la función de la señora secretaria que es la interventora. Continúa la línea de gasto, y bueno, yo ahora después de los reparos que ya lo amore, continúen, pero ¿por qué está también el presupuesto equilibrado? Han habido montes menos inversiones, han habido casi 200.000 euros menos inversión que el año anterior, ni a menos amortización de deuda, que se ha amortizado, con lo cual ni a menos dinés, los dinés también pueden aprovecharse, con lo cual, claro, el gasto está ahí, pero va a equilibrarse. Sí que continúen bien la línea de gasto, que continúa desfasándose y esperen que en cuan vaya a controlar ese gasto, porque al final las partidas están, pero tienen que ganar cuadrarse. Y cuadrarse, pues claro, ni a que hacer virguerías para el presupuesto después poder equilibrarlo y tenerlo sin se pasar por la regla de gasto, como usted dice, señor Montoro. Entonces, me va a repetir, señor Montoro, gracias. Que tenemos una ley que de un par de posteriores hasta si pueden arribar, porque si no, no sé hasta dónde haber podido arribar. Muy bien, con 7 años y a partir, que se habían pasado totalmente el presupuesto, pero después, por gracias a esas modificaciones que permitís hacer la ley, van a cuadrarse aquí desde los mantenidos capítulos. El antitamen está sanejado, se han apagado en deute, como usted ha dicho que era lo que estaba en fe. Gràcies a les remanes de tesoreria que han hagut aquests anys anteriors i han anat a passar. Esperem que continuï la mateixa línia, que es continga aquest gasto, que pugui haver remanes de tesoreria i que els diners puguin invertir-se en el que és el municipi i és del que va tenir. I que, com antes han vist, que està pagant-se en 3 a 8 dies, doncs continuï aquesta línia, que era un poble en què nosaltres, en les legislatures anteriors, hem començat a llenar. Pues bueno, pues yo volía a decir que veo al final así no estén para forrar dinero. Así estén ni para forrar ni para despilfarrar. Así te puedo dar un servicio a lo que es el ciudadano del pobre.
un servici que pot ser cultural, un servici que pot ser de tindre les carreres i la neteja humana. Entonces crec que tot això ha d'anar complint, ha d'anar complint. Si vostè diu que han tingut 12.000 euros menys d'ingreso, sin embargo, inversió. Sin embargo, hasta tenir 12.000 euros menys d'inversió, ara, en el resumen, ho tenim ara en el llibre de festes, podem fer la comparativa de les coses que es van fer el 2015 i les coses que es van fer el 2016. Entonces, ahí és on podem veure que a voltes, en menys diners, es poden també fer més coses. I més, no hi ha res de debat. A veure, crec que tenim, a veure, som prou majoristors i el suficient coneixement, com va, en un moment donat, han dit, estarem a fer el que ens interessa i després anem a parar un poc per el que sigui, perquè no podem passar-nos de lo que la llei del senyor Montoro, us dic. Que per culpa d'això, pues, bueno, s'hauria pogut fer una només quantes coses més enviar, però com no hem deixat gastar més diners, pues entonces, els diners ahir no té això a ser un interès perquè es van a donar res. I jo no vull tenir diners en el caixó, perquè això és una entitat pública. I jo no tinc per què aforrar, no tinc per què tenir la caixeta de l'Oro, ni el Cerdito tampoc, que ho ha tingut. Vale? Entonces, passem a l'altre punt del dia. Dar cuenta de reparos a anualidades del 2017. A veure, com vostè ja ha mencionat en el punt anterior, pues bueno, sí, hi ha una sèrie de reparos que per circumstàncies, des de, bueno, la llei diu que una sèrie d'empreses tenen que aplegar fins a un tope de facturació i com no s'han per circumstàncies dirigit a l'Ajuntament, doncs no s'han pogut treure les pliques que volíem a temps i tal. De totes maneres, aquests són els reparos emitits durant tot el 2016 en els que s'han donat compte en cada pleno de les que han fet i d'ells vostès ja tenen tota la informació i tot el coneixement perquè van donar-ho durant el debat. No m'agrada que no tinc res més que añadir a aquest punt. Bueno, jo l'únic que heu aliat és que estic en compte que n'hi ha unes bases, que n'hi ha una consignació del pressupost i que no es pot gastar si les partides del pressupost estan buides o estan gastades. Ja que tinc en compte que antes havien de fer aquesta modificació del pressupost per dotar aquesta partida de diners. Per això estan aquests reparos que ja vaig donar en el recorde de la setmana de setembre per poder resolir que es pugui acabar. Però això... Tenen en compte que la llei està per algo. El compliment del pressupost està per algo. Vale, la llei està per algo, però també la llei em permetís primer el poder fer modificació de crèdit. Entonces, equilibrar el pressupost quan crea convenient. Sí, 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 sí. I es fa de gastar simultàniament. Ja, però modificacions de crèdit, vull dir, jo recordo les famoses frases que feia Vicent, l'anterior regidor, quan tindria. Ara me recordo de totes les modificacions de crèdit a final d'any que es feien, això fan tots els ajuntaments perquè no tenen una regla exclusiva de saber si es fa, però es fa per quadrar el pressupost. Però no es fa per pagar factures que s'han gastat sense tindre consignació pressupostària. Vull dir, n'hi ha que mirar antes de tindre una factura que n'hi ha consignació en el pressupost i si no n'hi ha, doncs n'hi ha que modificar el pressupost antes per dotar-lo. Vull dir, no es pot gastar una cosa si no tens diners. Vull dir, és que estem parlant de qüestions diferents. Vull dir, al final es fan aquestes modificacions per quadrar el pressupost perquè normalment arriba al final net en els diners justets de totes quatre partides que tenen de sobre a les que li falten, que això és el normal de la línia. I si es falta, per què es falta? Doncs perquè s'ha fet una previsió per el que siga. I perquè hi ha factures que no es poden... No, perquè hi ha una previsió de que van haver unes factures... Clar, doncs això és el que passa.
i presentar-se en el registre de l'Ajuntament sense consignació. És una qüestió diferent. Sí, estem parlant de qüestions totalment diferents. Això està la possibilitat de fer una aplicació. Que finalment es paga, finalment es modifica i finalment que el procediment siga diferent segons el que diu vostè de la previsió. Pues bueno, la previsió, jo no he revisat ara totes les següents, no sé si entenc, suposo que el seu reparo és com un toc d'avís sí, sí, de que no estàs fent les coses com tu mar, perquè tu deus de modificar esa perquè jo que no sé pas quan vostès està bé, també tindrien algun reparo ho podem buscar per dir, buscar, però vamos no... vull dir, no d'un ajuntament que és molt més complicat que la comptabilitat d'una empresa, com que pareix que és mentida, doncs no anem a estar a la xifra patinada. Anem a passar a una modificació de crèdit i suplement de crèdit el número 1/182. A veure, això, com no van a la comissió d'informativa, anem a votar la inclusió del grup. Vots a favor de la inclusió? Vale, per unanimitat. Entonces, senyora secretària. Assumpte proposta a ple de la corporació de modificació de crèdits mitjançant suplements de crèdit 1/2017. El dia 21 de febrer mitjançant decret d'alcaldia 130/2017 s'inicia l'expedient de modificació de crèdits mitjançant suplements de crèdit per ser insuficient de l'existent per a fer l'obra de restauració i rehabilitació de la torre i llenç de muralla de l'Arc de Jesús, que no pot demorar-se fins a l'exercici següent sense prejudici per als interessos municipals per ser urgent i garantit en necessària realització. En data 22 de febrer s'emet l'informe per la secretària interventora en el qual s'analitza la proposta de modificació de crèdits i conclou assenyalant la següent. Per tot això, s'informa favorablement la modificació proposada, la qual s'haurà que sotmetre expedientment de la Comissió d'Hisenda del ple de la Corporació a subjecció als mateixos tràmits i requisits per pressupost. Sent així mateix d'aplicació les normes sobre publicitat, reclamacions i informació que es refereix a l'article 169 del text reforç de la llei reguladora de les hisendes locals. Per tot el que s'ha exposat es proposa per aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdits mitjançant suplements de crèdit 1/2017, el detall del qual es relaciona tot seguit. Suplements de crèdit, crèdits de despeses de suplementar. Partida 336 i 632.00, restauració i rehabilitació de la torre i llenç de muralla de l'Arc de Jesús. Crèdit actual 183.389.89. Import a suplementar 115.970.56 €. Import anterior queda finançat amb els següents recursos. Aplicació 870.00, romanent de tresoria per a despeses generals, previsió actual 0, increment de previsions 115.970.56 €. Segon exposat, a públic l'acte d'aprovació inicial de l'expedient per termini de 15 dies hàbils en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament i en la política oficial de la província, termini durant el qual s'interessarà poder examinar i presentar reclamacions davant del ple de la corporació. Autoritzar l'alcalde per a l'execució d'aquest acte. Moltíssimes gràcies, secretària. Bueno, pues conforme han pogut veure vostès en la modificació, en la documentació, això és una modificació de crèdit, perquè al final les coses de Palacio van despacio i no vull conjugar-me-la hasta tindre les diners de Generalitat per la torre, perquè estava molt mal. Entonces, lo que ha fet la Segur, esta modificació de crèdit, va dotar el resto per acabar l'obra de lo que és la torre i quan ja vinguin les subvencions, doncs bueno, perquè s'incorporarà, perquè les subvencions vendrà igual que ha vingut en la veu de la torre. Si se'n dona compte, aquesta vesprà ja han posat les valles i demà vendrà el camió i començarà ja a posar el que és la veu de tota la torre. A partir d'ahí anem a començar ja la rehabilitació de l'obra. Les 115.000 euros o les 116.000 euros més o menys, doncs bueno, quan vinga de la conselleria dels tres diners, ja els incorporarem al compte de l'Ajuntament i tot no. És normal que passi per les obres que tenim de l'Ajuntament. Alguna cosa? Te queda alguna? Bueno, anem a fer un poder, Gloria.
que ja li va dir en el pleno de juliol amb la modificació. Vostè ja vol dir que fer la modificació i llista actualment consultada per la Generalitat solament en projectes integrals i no parcials per a poder conceder l'ajuda. Per tant, Miguel del Rey ha redactat el projecte. Una part de la financiació serà per part de la Diputació i ja busca la financiació del resto a través de la Generalitat. Estem en febrer i no n'hi ha, subeixen la Generalitat perquè els pressupostos de la Generalitat ja està. I què ha costat? Com ara tot li van dir. Encara no s'ha de pressupostar la Generalitat, vale? No em vaig acabar amb mentir. Jo li vaig dir i van dir... No mentisca, per favor. Vostè vaja a datos, vale? Vaja a datos, però no mentisca. La qüestió de que vostè va dir que anaven a la Generalitat, que la Generalitat l'anava a pagar i estem modificant el pressupost i ja adelantant els diners que el poble li van dir. Qui pagarà? A més, el senyor Díez li va dir, com va a sufragar el Ajuntament finalment no se consigue la ayuda de la Generalitat. Vostè li va contestar, ja se verà. Muy bien. Ja se verà. Que ja li va demorar. Pagarà el poble en 15 dies. Està bé, sí. Estem en febrer i torna a repetir i vostè va dir el dicembre que anem a visitar, ara després va dir el president i anem a visitar i estem en febrer i no anem a visitar. Va aixir el periodo i la torre apuntarà. Menys mal que ja m'ho va dir per fi, des de dicembre ja va dir que van apuntar a partir de 15 dies, menys mal que per mentida que no hagués costat la 80 si acceptà i sap que les coses de Palacio van d'espanya. Bueno, no em diga 15 dies. Jo li dic el que a mi diuen en general. I no m'he mentit, que no vol que siga revista una altra volta les diré. I ja es farà quan es puga. És que a veure, quan digui, però és que a veure. Al final ha vingut un poc el que por aquí van dir, que el poble era el que tenia que pagar els 115.000 perquè volíem haver de dedicar el pagament. Ara n'hi ha que fer aquesta modificació, que és el procediment que toca, perquè mentre que no faci la modificació i no estiguin els diners, no podrà licitar i a començar-se ja les obres, per la qual anem a modificar i els diners venen del remanent de tesoreria que té l'Ajuntament. Us pareix? Correcte, ja no m'ha votat a favor. Torni a dir-li que no vol dir adients, perquè ja li vam dir, des de juliol, que al final tenia que pagar el poble. I al final, pagar el poble de 115. Anem a fer-lo perquè i anem a votar a favor, perquè fa falta i perquè és una obra que al final financia la Diputació i financia el poble. I és urgent, com està dient, perquè ja la situació després d'aquestes nevades i d'aquestes pluges va faltar ja. A part que estarà sobre la Diputació, que n'hi ha que executar-la ja perquè té que justificar. Vull dir que és que això ja urgeix per molts costos. No urgeix perquè urgeix simplement per conforme està la torre. Per això m'ha venit ja tot el que s'ha pogut i al final la veu segon, vull estar dient que el poble ho pagarà i ara li demostraré en su dia i aquestes paraules les rectificarà. Ojalá. Les rectificarà. Ara, per poder fer moltes coses
cementeri i després una volta estiguin els pressupostos aprovats, doncs ja no hi ha problema. Tornen el diner al cabàs i aquí falla de memòria. A veure, i ara doncs anem a veure més perquè m'ha faltat voltar la inclusió. A veure, porta la inclusió, sé que no la van trobar. Vale, gràcies. Bueno, la realitat és que... Això és passat. Tenen alguna cosa que dir de base? No, que te va a votar a favor perquè conforme se'n parla una bona cementeri, ho van a fer molts. Segur que per una cementeri està perfecte. Sí, sí, no, claro. I tenen informació per tot el poble. Folletos, crítics, de tot. I que costen que són molt respectuosos en el que està fent en el cementeri, però molt respectuosos. Vale? Vale, si és com deu de ser, no falla, no podrà emitir una crisi. Sí, sí, sí. Vale? Vale? Vale, molt bé, molt bé. Tenía una pregunta que era una factura que nos tenían que decir de que... Ningú diu res. Que no sabia que han registrat, sí, ho posava. Pregunta número 2. Estos test, ¿para qué son?
Les Òptiques estaven fent les revisions, però el material no era de Les Òptiques, sinó que l'havien de demanar prestat a unes altres òptiques d'una altra població. I ja portaven molts anys, com vostè ja sap, que s'estan fent aquestes revisions, en les quals les òptiques de dia havien de demanar, per favor, que li deixin el material. Quan ja portem molts anys, vam arribar a la conclusió que ja era el moment de tindre un material propi, que més endavant ja signarem un conveni per a que elles continuen les dues òptiques fent les revisions, el material és de l'Ajuntament i li cedirem a les òptiques quan vagin a fer les revisions. Ja que ho fan desinteressadament i gratuïtament, almenys que no hagin de demanar el material per si algun dia la persona o les òptiques que li prestaven li denegaven. També me queda una factura de 500 euros, pobres. No, ja, però resultava curiós. Pensé que el material era per comprar el material. A veure, ha arribat també per part de la conselleria l'informe d'idoneïtat sobre la proposta que va fer la empresa Flota relativa al carrer. Entonces, demanaré per favor que estiguessin el tema, perquè des del juny de l'any passat van reiterar, crec recordar que va ser a final d'octubre, que per favor que s'actualitzarà el tema i ja a febrer acabant-te, pues ja que arriba l'informe ja sobre la proposta que van fer, demanaríem per favor que aquest tema s'agilitzarà el més pront possible i si no podrem ja tancar l'expedient, podrem ja tindre la llicència. Això és un problema. Sí. Gràcies. Però és que fins i tot hi ha una cama. A més, el que anava a contestar és un poc tard. A veure, han tratat una factura d'un taller de dansa i una obra de 3.459 euros. Tornem a repetir, mos pareix una quantitat excessiva per una jornada d'un taller i una obra. El gasto continua, ja li hem dit no temps, disparant-se. Pensem que l'assistència de la gent del poble tampoc va ser tanta com va, diguem, la quantitat que suposa aquest taller. Preguem també, per favor, que es tingui en compte. Em torna a veure també una factura de la Societat Unió Musical i el mes passat li van preguntar al senyor Consejat de Cultura sobre el tema del contracte. Vos va dir que estava negociant-se. Volem saber si el contracte ja està, perquè està la segona factura. Entonces no tenemos si el contrato está como presente de factura. A partir de que están presentando facturas para actuaciones. Lo que pasa es que tienen el concepto. No, igual, pero es típico. En el concepto no especifica que son, pero están pagándose, por ejemplo, la factura de Sant Antoni per eixir. Está pagándose la cavalcada de las actuaciones que fa la banda de música, ¿vale? Pero si se contrata el contrato, seguramente la semana que ve es quedará tancada. Segurament, no puc assegurar el 100%, però la intenció és que la setmana que ve es quedi tancat. Volíem preguntar-li, este dissabte va ser Carnestoltes i en el contracte, el que passa és que Carnestoltes en el contracte és un poc sui generis. La banda de música estava incluïda en el contracte que participarà en el Carnestoltes de Bonagrada de Sabet perquè en guany no participa, ja sabien que estava del concert del Marcel o de l'aniversari, però bueno, és un poc raro que porten una batucada que no sabem realment si la paga l'Ajuntament o qui la paga, però quan el normal és la participació de la banda de música. A veure, el contracte es va acabar en desembre com qualsevol contracte, a partir d'ara ja no hi ha una relació específica en aquesta societat. I la batucada i la batucada es va bé? Es va organitzar a partir de les, us poden explicar, les dues regidores i a part, en la col·laboració de la societat d'unió que va ser qui la va proposar. Però paga l'Ajuntament? Paga l'Ajuntament, clar. Proposar per la... Ho va proposar ells, bueno, no va provocar ells perquè ho han organitzat ells, però que sí que no hi ha ninguna relació contractual en la banda, aquesta actuació, com si ho haguem volgut portar en el seu cas, una altra cosa, vull dir que no hi ha concepte per aquest carnet, per aquest carnet d'esportes, quan no hi ha concepte. Hem d'aclarir que la Societat Unió Musical de Vial es va posar en contacte, vas parlar de la presidenta,
i em van dir que quan els maceros han fet ara el 75 aniversari va coincidir el mateix dia, que quan els maceros, segons la presidenta, i això també, el dia del concert de la música, també ho va dir, que van dir quin dia anem a fer el concert dels maceros. Ah, va, este dia. I no van caure, que també coincidia assessorada de Carnestoltes. Per tant, els músics, és a dir, és molt complicat i és molt dur que vagin una hora pel carrer bufant. És a dir, aleshores era inviable que els músics anaren una hora en el Carnestoltes, després anaren a assajar i després feren el concert. És a dir, això era inhumà per als músics. És que són músics, ho saben perfectament. Aleshores se m'ha proposat que ells, com a alternativa, ens anaven a buscar algú que vinguera a tocar. I ens van proposar la batucada trencatoms i d'Ivi i la van portar. Que ha sonat millor, que ha sonat pitjor, que a la gent li agrada més, li agrada menys, això és el que tenim en aquesta circumstància per a vostres colors, però va ser la necessitat de que es van solapar dues actuacions importants. Si no s'haguen solapat, evidentment, la societat de música de Vial sí que haguera realitzat el passacarrers de Carnestoltes. Jo el que penso és que si estigui al contracet no estaria parlant amb vostè. Això és el que hi ha de dir, aquí, punt. Perquè és que ens encontrarem a la setmana que ve, al mes que ve, a l'altre altre, mentre no estigui al contracte, al firmat, nada. Això és un fallo que estigui allà. Però si un fallo, perdoneu. Que no estigui al contracte, vull dir, hauria d'haver alguna cosa d'any al contracte. És que vostès no saben del procés de negociació que no es va fer el contracte, que és una cosa que si volen vinguen quan vulguin. Estem negociant i les coses quan es negocien n'hi ha moltes que no es poden fer més ràpid. Vull dir, que és la voluntat, però que no, antes no podien negociar perquè no s'han produït les circumstàncies per a aquesta negociació. Vull dir, les coses a voltes van com van. Vull dir, no es pot tenir ningú problema ni suposa ningú problema per a l'Ajuntament. No suposa ningú. Perquè no estem pagant dos voltes res. No, si ningú està dient. Està pagant-se, de fet, en el contracte Carnestoltes, en el contracte Carnestoltes és més car que el que s'ha gastat a l'Ajuntament en guany de la banda de música. Per tant, s'han estalviat diners. Vull dir, és el que ni vull dir. Ah, però potser no fem un contracte? No. No, perquè... El mateix que quan ens va aprovar vosaltres. Això és molt simple, però mira. Això és molt simple, eh? No, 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 en cuanto
tanta pressa que ells tenen en posar la fibra òptica. Escolta, la fibra òptica va ser una proposta que nosaltres vam fer només entrar i des de tot això es va motivar la cooperativa en fer-la. Quan mira si han passat any que està la fibra òptica posant-se per totes les poblacions. En això no vull dir que no vaig a col·laborar, en companyia de la cooperativa. Vale? Quan puga donar-li a ell els plànols, li donaré els plànols, li les donaré, perquè ells puguen passar a l'acció. Cosa que ells no s'han plantejat el cooperar de moment, en aquest ajuntament. Vale? I ho dic públicament. A veure. N'hi ha una escrita bé del Ministeri de Cultura, de, bueno, del patrimoni, sobre el tema de la fachada. Ja li van donar la llicència, la fachada de Cipalat de la Iglesia. Ja es li va donar la llicència, que ho havien reclamat, i ara demanen que hi hagi l'exempció del pago de la llicència. No se les ha contestat encara, m'ho agradaria saber per què no i en quins termes va contestar-se. Si va haver aquesta exempció, ja que ens estan arreglant el patrimoni que tenim en el poble, si va a tindre que pagar o no va tindre que pagar la llicència. Pues com vostè ho acaba de dir, vostè s'ha fet la pregunta i vostè se l'ha contestat. No, jo no me la contestaré. Sí, sí, si com... va o no va a pagar-la, a cobrar la llicència. Com vostè ha dit, que com no està feta ni cara, lo que están reclamando, que en qué condiciones después la mafero. Tranquila. Que... No, perdone, ahora. Yo era de que el ministerio está bien que se le ha concedido la licencia, vale. Se le ha liquidado la casa por su bien. Correcto. Vale. Entonces, el ministerio envía un escrito y que ella viene de mandar la exención de ese pago. Vale. Vale. Entonces, yo ya le pregunté, el ayuntamiento ahora no ha contestado al ministerio. Vale. Y yo estoy bien. ¿Per qué no se le va a contestar y en qué términos va a contestarse? ¿Si se le va a conseguir la exención o van a tener que pagar la licencia? Pues, torna a preguntar de las circunstancias que se han atravesado en este ayuntamiento por falta de un miembro que ahora es, y casualmente es el ingeniero, al final, es lo que volía que diera. Y ahora... Perdone, ahora, es que no te quedes con el señor ingeniero cuando esté hablando de agresión. No, ahora, en parte... Bueno, pues en part, el procés està retrasant-se en algunes coses. De hecho, per això que fa una bolsa no poden ser. Però el tema, perquè estic parlant de que fa una licència. Estic parlant d'intervenció. Senyora secretària, expliqui-li, faig el favor. Simplemente, si das cuenta, en el escrito te informa de que van a interpretar que eso es así. Y por eso no se ha contestado. Está bien, se ha contestado. Pero vamos, tiene que creer una cosa por la otra. De 888 euros, 36. Por agradar saber para qué necesita esa, no sé, una cantidad importante. Señora, o sea, señora Cristina, por favor. Esa factura de Polispar es debido a las obras que estamos haciendo de los micros y los usuarios en el cementerio, se están utilizando unos materiales que estábamos buscando por todas partes y resulta que era la fábrica mundial que nos estamos fabricando. Entonces nos pusimos en contacto con ellos y se están utilizando los materiales que se fabrican en Vial y se exportan, se llevan a otros pueblos para utilización en cementerio y es el que se utiliza para sellar, que sea más rápido lo que es cubrir cuando se mete. Para no hacer la pared. Para no hacer la pared. Para cerrar los nichos. Para cerrar los nichos.
Y además es la fábrica que está haciendo. Es especial precisamente para eso. Chocaba. No sabéis para qué. Bueno, a mí sabéis que tenía una factura de Ejecu Inversores, que es la empresa que va a hacer el proyecto de el contrato de servicio de abastecimiento de agua. Bueno, agradaría saber, y bueno, ahora pues, por acá facturar el PLEC y acabar el de proyecto. Eso, ¿cuán va a dos a pleno, a comisión, con poder morelo? Pues es que de cara no está acabado realmente del tot, entonces no me subtingue y ya se les facilitará. En cuanto a la factura, pues simplemente es un adelantamiento de toda la faena que esta persona o esta otra persona no está empresa. No. Bueno, el tema del cementerio. Vaya a decir lo que era el tema de que lo. Usted ha pedido una guía informativa y especifique un poco las soluciones. Podría decirle que arriba tarde. Vull dir, perquè vostè a partir del dia 1 de gener de quart del 2017 van dir, i ha sigut el revolt que ha el poble, que no es podia soterrar en terra. Vull dir, sí que van publicar a través del WhatsApp el que diu la llei, però la llei, a efectes de la gent del poble, no saben realment què és el que diu. La ordre que hi ha, el que s'ha pogut fer és que no es podia soterrar en terra. Vull dir, de fet, alguns molts problemes, a l'hora de soterrar, han tingut que cedir nínxols i, bueno, ja en teoria estan cedint nínxols fins que la gent, diguem, s'aclarisca. S'han fet unes consultes a Generalitat, que ha vingut un informe de la Generalitat especificant el que es pot fer, el que es pot soterrar en terra i el que no, que apareix en el folleto. Ens pareix perfecte perquè és el que hauria d'haver-se fet, però això hauria d'haver-se fet antes de prohibir, informar a la gent com i de quina manera pot soterrar, perquè la majoria de gent d'aquest poble pues, té el seu terrenet en el cementeri i les famílies soterrar. Vull dir, s'ha creat molt de revolt, moltíssima preocupació per aquest tema i no es pot anar a salto de mata. Vull dir, han hagut soterrat, uns soterrats en el nicho perquè no es donen una reacció, un altre sí que poden cremar els cendres perquè ara sí que poden cremar els cendres, poden cremar i es poden soterrar el terra. Vull dir, han anat a salto de mata. Conforme han anat casos, i això no es pot fer. Sí que demanem que, per favor, la próxima volta, antes de començar, tingui les coses clares per formar la gent, sobretot el tema del cementeri, que és un tema molt, molt delicat. Vull dir, en el folleto, vull dir que m'ho aclariré en una sèrie de qüestions, però sabem si és que hi ha dubtes, o no està ben redactat, o és un error diferent. En el punt tercer de la solució, diu, por último, los titulares de parcelas que no opten por ninguna de las dos soluciones anteriores podrán devolver la parcela al ayuntamiento y adquirir cualquier otra unidad de enterramiento disponible. Això vol dir que si una persona té el seu terreny comprat o la família des de fa molt de temps que ja ha pagat aquest terreny, ara resulta que té que tornar a l'ajuntament i comprar-se un nicho? ¿Esa es la pregunta? Sí, sí, pregunte. Ah, no, que como antes ha habido una cosa muy larga. No, yo he leído lo que ahora me contesta en un tercero. Ahora voy a contestar. Bueno. ¿Te has olvidado con las otras demandas? Sí, vale, mira, con las demandas. Vamos a ver. Nosotros en ningún momento hemos tenido intención de molestar a nadie. En ningún momento. Lo digo porque el monólogo que he hecho antes. En segundo lugar, se han ido haciendo las cosas porque cuando uno llega y encuentra un problema tiene que cogerlo y terminarlo y hacerlo. Lo que no se puede hacer es ignorar el problema que hacía tiempo que se tenía que haber hecho. Eso es la primera. Y segundo, se ha ido haciendo todo lo más respetuosamente posible, cumpliendo todo lo que se iba haciendo. No se podía atender a un sitio y al otro a la vez. Cuando empezamos y explicamos a la gente cómo se podía enterrar en tierra,
En ningún momento dijimos que no se podía enterrar en tierra. Lo que explicamos es que para enterrar en tierra había que hacer unos gastos muy elevados. Hasta que hemos llegado a la determinación de que el gasto hidrogeológico, que es el estudio que se tiene que hacer en todos los terrenos privados y públicos, por eso lo que es fosa común, decidimos no enterrar en tierra para que la gente no tuviera que pagar mayores tasas en el estudio hidrogeológico. En las parcelas privadas, por obligación tendrían que pagar ese estudio y además por parte del ayuntamiento se ha puesto que el estudio hidrogeológico se va a pagar por parte del ayuntamiento y que por parte del señor arquitecto se iban a dar lo que eran los proyectos de cómo se tendría que utilizar. Se ha atendido a todo el mundo directamente, tanto desde la oficina técnica como desde mi despacho, personalmente a todo el mundo para aclarar. A pesar de que hemos sacado ahora esto que usted dice que tarde, la información a todo el mundo ha sido hecha al momento y en el día. A nadie se le ha dicho que no se le daba información. A nadie. Y ustedes están informados porque toda la gente que ha venido ha tenido toda la información. Y además hemos tenido gente que ha venido todos los días y todos los días se le ha atendido con todo el respeto y dándoles todas las opciones que teníamos en el momento. Jamás hemos pretendido molestar a nadie y mucho menos no atender una cosa que se tenía que haber hecho desde hace tiempo. Y eso es todo lo que tenía que decir. Y en la aclaración esa que usted pone ahí, ¿me la puede volver a repetir? Pues el punto tercero, usted del folleto de soluciones, dice: por último, los titulares de parcelas, estamos hablando de titulares privados, que no opten por ninguna de las dos soluciones anteriores, podrán devolver la parcela al ayuntamiento y adquirir cualquier otra unidad de enterramiento disponible. Ahora quisiera yo, por ejemplo, pedir ayuda a la señora interventora, porque cuando una, la señora secretaria, cuando una persona compra una parcela en el cementerio, que yo sepa no es vitalicio, no es una compra de propiedad, es una compra que se hace por una cesión de 30 años. No. O aproximadamente. Quisiera que lo explicara mejor. No, bueno, es cierto, es una concesión administrativa, no es una propiedad privada, aunque aquí la ordenanza se regula que se concede el uso de la parcela hasta que pues, haya sido dado abandono o no se vaya a utilizar. De tal manera que cuando esa parcela, esa unidad de enterramiento adquirida mediante concesión, no se le da el uso que tiene que darse o tiene signos de abandono, esa parcela debe revertir al ayuntamiento. Para a su vez el ayuntamiento volverá a hacer una concesión con la ordenanza marca. Siguen siendo del titular. Pero lo que quiero decir es que, evidentemente, los titulares de parcelas, si quieren hacer uso de ellas, tienen que cumplir las condiciones técnicas. Si no las cumplen, no van a poder usarla. Y si no la usan, que la quiere. ¿Qué hacer? Vuelvo a pagar lo que he dicho. Pero bueno, no es eso. No. Sí que es eso. Hay una ley en la cual yo tengo una parcela. Mis padres tienen una parcela. Entonces, esa parcela, vamos a suponer de que mañana no voy a poner a nadie, falta mi madre, yo que la tengo muy buena. Falta mamare. Entonces, yo, para poder enterrar a mamare, tengo que hacer lo que marca la ley, en la cual entiendo que tengo que hacer o tengo que hacerme un dicho. A lo mejor, mis mes barato, el arreglar y yo no puedo hacer esa inversión, no puedo hacer esa inversión, la sale y entonces me va y compro un dicho. Pero tú vas a ya antes a pasar a esta utilidad. Sí, pero cuando ocurre una cosa es para donarle un uso y un rendimiento, si no, no dones, sino que utilices una norma. Claro, ya está, claro que vas a pasar. Sí, pero que tú tienes que pagar una De todas formas, seguiremos atendiendo a la gente que tenga
cualquier duda y facilitándole todo lo que necesita. ¿Qué gente que le pregunta? Sí. Una sugerencia. Sí. Yo creo que esto va para rato. Sí. Y no hay que poner tan pronto unos espuelos canales, porque esto traerá tema. Esto traerá tema. Y habrá que tomarlo con calma. Exactamente. Ya te lo dije otra vez. Lo estamos tomando con mucha calma y con mucha cautela. Yo te digo que lo que estamos hablando de que la parcela hay que cederlo al ayuntamiento. Eso tiene que venir. Y a lo mejor nosotros no lo haremos. No. Les que están fent
plan unánimes, eso es lo entre en 10 de esa colaboración. Vale, y entonces, por ejemplo, el día 1, el 10 de febrero, la que va a hacer el 10 de febrero, por la Junta Cultural, por la colaboración, 5 euros o 7 euros. Sí, a la asociación. La asociación de. La asociación. Y esos dineros son para la asociación. Vale. ¿Y le da 3 que fuera donativo? ¿Les de la de Leyendas del Amor? Pues porque habrá posa donativo y habrá posa colaboración. Muy bien. No te habías hecho parte de eso. La asociación la que se encarga de cero. Vale, tú también lo recuerdas, lo recuerdo de eso. Eso es una cosa en colaboración de la asociación. Con falta medio, como están teniendo mi lleno, con falta de calidad. A veure, hem vist que, bueno, en el, i ja ho ha comentat la cosa ja, en el Pau de la Neu està pres una sèrie d'obres d'acondicionament de les alrededors. Bueno, agradaria també que vostè també allà darrere hi ha un edifici que és municipal, que la teula està també per arreglar, sí. Per aprofitar que està a desentant-se, diguem, aquesta zona, que estiguera en compte el tema de la teula, sobretot, que és el més complicat. Bueno, el señor alcalde les informa que van a hablar del tema de les cartes que venían por todo el pueblo marcando las sesiones de les grans. Digo por ese men que ya no saben si ho han averiguado algo, está matándose grans por diferentes zones del pueblo. Ya no son esas cartes. Se sabe algo de eso, me imagino que la policía está en la red. Están perseguidos, están haciendo informes. ¿Por qué? Porque están contándose el veneno, están contándose el balín, están contándose a corraje, a pedraes. Que es un peligro para la salud pública. I les conseqüències que pagaran seran complicades. Sinó que és un problema amb la salut pública. No, no. I la policia està en ser una realitat, eh? La policia està en ser una realitat. Però és que no és la millor d'informar, no ho sé. Ah, després de ser una informada de l'Europa, que les pares sabíem... És que van variar. Sempre és clar, però no és clar, perquè els xiquets les van fer. Però és que no ho sabem, perquè no parlo més. No, ja ho sé, jo per exemple. Home, si s'ha de fer un moment... Fuimos enseguida pero que no es fijo, vamos. A mí yo me les suena esa es algo que te obsesiona, ¿no? Tampoco vamos a crear alarma social. No, pero a lo mejor sí por el tema de los niños pequeños. Ese tros que va darrere de la paret és
está catalogado como interurbano. Entonces hay... Pero sí que el camino de acceso a la Virgen, tanto por el albergue como el camino de la Virgen, sí que tenemos que decir que antes de fiestas de mayo estarán hechos y además con recursos nuestros, porque no hay ningún tipo de subvención que nos ayude. Entonces sí que vamos a hacer, como es urbano, vamos a hacer los dos caminos que llevan el acceso a la Virgen. Esta tiene esta de la tierra. Muy bien. Ahora, que se le hace un contrato, o hacerse, porque ya es implementado por la pregunta oberta, a una empresa para que inspeccione la empresa concesionaria de servicio de agua potable. 13.310 euros, sí, per un año. Sí. No tenim ni cara contrato. Vamos, pareix un poc fort que encara no tenim el contracte i estem fent un contracte a una empresa que inspeccione i controle el contracte de l'abasticiment de l'aigua. Vull dir, les tenis de l'Ajuntament, jo crec que estan pagant, vull dir, no sé. Pues mire, per falta de tindre un tècnic que encara no el tenim, ara ens ha quedat una bossa i quan vinga, anem a veure, jo no sé si va enviar-me, si va entrar dins un tècnic que tinga experiència o que no tinga experiència. El que sí que sé és que esta empresa és la que van contratar perquè vol fer la investigació de lo que és tot el procés que ha llevat Hidracua hasta avui, i com no m'ha agradat el que ha vist, ha contratat aquesta empresa perquè estigui tot un any ara supervisant el que es quede la nau òptica i tant en aigua com en alcantarilla. Encara una altra ja m'ha contratat a l'inspector, però bé. És curiós. Bueno, hombre... Bueno, de hecho, de moment ja m'ha forrat 6.000 euros, eh? De hecho, de moment. Ja s'hi has explicat la cosa. Sí que tornem a repetir, en el que m'has dit, per favor, que hi ha un escrit de persones que no se les havia contestat sobre temes d'urbanisme. Demanaria, per favor, que s'agilisse, perquè n'hi ha escrit de 4 mesos sense que no s'ha contestat, i sense que demanaria a mi es contesten a les 2 o 3 mesos, pues si silenciese, per favor, que s'agilisse, perquè continuem dient que n'hi ha escrit de gent que no se les contesta i necessitem pues, una contestació de l'oficina tècnica. No, puc dir-li que ahir el 50% de tot gent és antes esta setmana passada, en persona. ¿Vale? El resto, pues, ho vols ser sortit. També que pillen nota, per favor, en el carrer Tejares estan havent, bueno, ara hagut, del temps, desprendiment de terres, per favor, que es tinga en compte el carrer. Està pillant. Que pillen també mitjos en el lavarro, ja ho han dit diverses voltes, que n'hi haven problemes de rates, de plagues de rates. En el lavarro continuen havent-ne problemes en la zona del lavarro. No, si no són rates, són conills. Per favor. Ese és un dels problemes que ha meritat de no tindre una empresa que vigile i cuide l'alcantarillat del dia 1 de gener al 31 de desembre. No es pot anar a salto de mata i controlar l'alcantarillat. Hi ha una empresa que s'encarrega de l'alcantarillat. Entonces... I de fer el manteniment quan s'encarrega. Doncs no. Sol és actuar. És que és l'alcantarillada. Sol és actuar perquè hi ha un problema. Si no hi ha l'alcantarillada, potser les parcel·les no estan ben a vigilar. Això és una bola munt. Hi ha de tot. És que... Anna. Això és una bola munt. Vol dir que... L'última pregunta. Vostè ha comentat antes que va fer una marxa en col·laboració, una marxa pregunta en col·laboració en el centre excursionista i sí que volem dir-los que va haver mal temps, hi
ya se avisaba de que no va a haber marcha y la marcha va a hacer, va a haber familias que van a venir chiquet que van a calar de Dalabay. Por favor, que estén al contente, porque sí que se habrá avisado que ya va a haber y cuando llegue una inclemencia de ese, pues por favor, cabillón, que suspenda o retrase para el fin de semana. Bueno, anem a veure. Que jo sàpia, en aquestes marxes estan reglades de que un menor té que anar en companyia de seu pare. Entonces, la responsabilitat del seu pare, si el seu pare pensa que pot eixir i que si ell li agrada banyar-se i el seu fill també, doncs, escolta, jo no puc dir al seu pare, escolta, el teu fill deixa el pare que té tot molt. No. És qüestió de la responsabilitat que sigui el pare. Estan dient en el temps que va aplaudir